L'Anglès en curt per Riqui Puig, a l'esquerra de la línia de mig Riqui Puig, filtra una pilota per Arturo amb Suárez amb Semedo a la frontal de l'àrea, continua Semedo, pica la pilota, el rebuig torna a ser per Semedo amb Rakitic, obre el camp Rakitic, la posa a l'extrem dret per Messi encara al defensa, continua Messi, la centrada de Messi, el segon pal va Arturo, per què no remata? Arturo torna a caçar-la a Messi a l'interior de l'àrea, continua Messi, busca el xut, se li ha fet de nit, la recuperació de Rakitic per Messi amb Rakitic, la rematada, gol! Molt important, Ivan Rakitic al Camp Nou. Gol del Barça, gol de Rakitic. El Barça que estava patint, el Barça pla, el Barça monòton, el Barça cansat, el Barça sense ànima. Centrada al segon pal, Arturo Vidal incomprensiblement no remata, torna a posar la pilota en joc a l'interior de l'àrea, Messi intenta una jugada individual, acaba perdent la pilota, la recupera el Barça, Rakitic habilitat, la rematada després de rebre una passada, jo crec involuntària de Messi, Unai Simón que no la toca i gol del Barça, gol de Rakitic, Barça 1, Atlètic Club 0.